Josep Quesada és des de dissabte l'alcalde de Cardedeu, un govern en minoria amb el suport del regidor de Gent pel Canvi. Xavier Orozco es quedava amb un vot d'obtenir la majoria absoluta. Aquest dissabte s'han posat en marxa els refugis climàtics per les fortes temperatures com la Font Lúdica del Parc de Bellavista i la piscina municipal al Gim 10. I a Cultura parlarem del concert de l'agrupació coral cardedeuenca de dissabte a la Tèxtil Rase amb el cor L'Arc i l'orquestra jove, un concert per finalitzar el curs i donar pas a l'estiu. Molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. Dissabte, Josep Quesada es convertia en el nou alcalde de Cardedeu. 16 anys després, el Partit Socialista torna a l'alcaldia del municipi que s'ha d'accedir al càrrec en el ple d'investidura d'aquest dissabte amb només 6 vots, 5 del Partit Socialista i un de Gent pel Canvi. El resultat de la votació ha estat el següent. El senyor Quesada, 6 vots. El senyor Orozco, 8 vots. El senyor Joan Masferrer, 1 vot. Senyor Blai Taverner, 2 vots. Per tant, queda proclamat alcalde d'aquest Ajuntament de Cardedeu el senyor Josep Quesada. Setze anys més tard, el Partit Socialista torna a l'alcaldia de Cardedeu, una alcaldia que havia tingut fins l'any 2007 a Montserrat Cots i que des de llavors ha estat en mans de CiU i Esquerra. Torna, però, en minoria, i és que Josep Quesada ha estat elegit pel fet de ser el candidat de la llista més votada en les eleccions municipals i perquè cap altre candidat ha aconseguit una majoria absoluta de 9 regidors. És veritat, som solament 5 regidors. Nosaltres ja heu dit que deixàvem la porta oberta per tal que més endavant es pogués afegir algun grup en el govern. El que hem de fer és parlar amb totes i cadascuna de les forces polítiques que no solament ja era una, la nostra voluntat, sinó que ara per tirar endavant el nostre projecte doncs haurem de comptar amb elles. Dels 6 vots que obtenia Josep Quesada dissabte, un era del Partit Municipalista Gent pel Canvi, amb Jordi Abad. Per part nostra estem disposats a entrar al govern, perquè penso que hem estat 8 anys a l'oposició i 4 anys més a l'oposició no ens interessa, clarament. Volem aplicar les nostres polítiques i si ens posem d'acord amb el Partit Socialista, endavant. Lògicament serà dur perquè 5 més 1, 6 persones, molts d'ells que no tenen experiència a nivell doncs, de gestió de l'Ajuntament, no és el cas del Josep, que fa anys que treballa, jo també he estat a govern bastant temps i a la posició, i penso que caldrà buscar vies i que d'una vegada doncs, més endavant es pugui sumar junts. Des de les eleccions municipals a xarxes s'ha pogut veure el moviment de pactes entre els altres partits i per part de Junts i Esquerra presentaven a Xavier Orozco com a candidat, una proposta que sense el suport d'altres partits com la CUP o Gent pel Canvi no podia prosperar i és que no arribaven els 9 vots per obtenir la majoria absoluta. En aquest sentit, el candidat de Junts, Xavier Orozco, obtenia 8 vots, els 4 del seu grup i els 4 d'Esquerra. El senyor Quesada no ho tindrà fàcil, perquè governar en minoria sempre és molt complicat. Ell ha posat de manifest sobre la taula unes prioritats, els carrers nets, la seguretat ciutadana, el fer un Cardedeu obert, bueno, coses que quan vam discutir amb ells el programa estaven també en el nostre, i jo el que li desitjo és molta sort, que vagi bé. Nosaltres, l'oposició que farem, no som un equip que hem vingut a destruir res, som un equip que hem vingut a sumar, i si se'ns necessita pel que sigui, doncs nosaltres hi serem. El Partit Socialista havia obert negociacions amb Junts, però el partit de Xavier Orozco es decantava per un pacte independentista amb Esquerra. Tot i no presentar-se Joan Masferrer com a candidat, el ple d'investidura rebia un vot. Nosaltres hem volgut donar consens, entendre que hi havia un equilibri entre Junts i Esquerra, fer aquesta investidura doncs, a mitges, amb Xavier Orozco la primera etapa de la legislatura i nosaltres la resta,
Junts ho ha posat fàcil, però amb aquesta condició que nosaltres trobem justa i trobem que obria portes de consens, i la CUP, doncs, per més que ens hem entès en les línies mestres o les línies vermelles que deien ells, o aquelles polítiques que volien preservar des d'un nou govern, que canviava una mica però que seguia, doncs, impulsos del govern anterior, no han volgut aquest tema de la investidura. Malauradament hem estat a les portes, no ha pogut ser, doncs, no sé, confiança en tothom, esperem, doncs, que si a algú no li ha agradat això, doncs, que, no sé, que nosaltres creiem que és el que havíem de fer, i que d'ara endavant totes les forces hem de parlar moltíssim per fer-ho el millor possible, conjuntament i amb consens com calgui. Per la seva part, la CUP sí que es presentava com a candidat al ple d'investidura, després de no arribar a un acord amb Esquerra i Junts. És obvi que el que ha passat avui, hi ha moltíssimes persones de Cardedeu que ni els hi agrada ni ho entenen. Ja ho hem explicat, ho seguirem explicant i seguirem oberts a parlar-ne tantes vegades com calgui. Nosaltres, des del moment zero, hem estat disposats a plantejar una investidura diferent, fins i tot disposats en aquest acte de generositat, però també de responsabilitat, a afavorir, a través d'una investidura, un govern de Junts i d'Esquerra Republicana de Cardedeu. Malauradament, fins i tot abans de poder-nos posar a parlar de quines eren aquestes qüestions clau que per nosaltres consideràvem vitals per tal d'afavorir aquesta investidura, hi ha hagut una línia vermella imposada per Junts a partir de la qual no s'han mogut, que era sí o sí que nosaltres féssim aquest alcalde de Junts. I per nosaltres això no té cap mena de sentit, no només per nosaltres, sinó perquè els números tampoc expressen això. La força independentista més votada no és Junts per Catalunya, la força independentista més votada és d'Esquerres, i per tant la proximitat que sentim cap a Esquerra Republicana, que és poca, és més gran, evidentment, que la que sentim cap al projecte de Junts, tant a nivell de Cardedeu com a nivell de país. Dit això, seguim obertes, seguim disposades a parlar del que calgui, quan calgui, i aquesta serà la nostra funció aquests propers 4 anys. Josep Quesada governarà en minoria i segurament en coalició amb l'únic regidor de Gent pel Canvi que s'integraria al govern. En el proper ple municipal, el ple de Cartipàs, coneixerem quina és la distribució per àrees o regidoria de govern i quines funcions desenvoluparà cada regidor. Divendres al Pati de la Fresca, la cooperativa de consum agroecològic de Cardedeu es va fer la presentació del llibre Teixir Comunitats, que tracta sobre què suposa formar part d'una comunitat i com es planteja dins la nostra societat. Després de la presentació es va fer un fòrum obert al voltant de les mateixes qüestions. Fil de l'Agulla és una cooperativa que des de 2009 treballa per la transformació social i personal recolzant la diversitat i la llibertat. La cooperativa ja havia fet diversos manuals i reflexions escrites, però mai havia escrit un llibre. Teixir Comunitats ha estat el primer i és una invitació per pensar la vida en comú. Un temps que havíem creat manuals més aviat i articles i reflexions de diferents tipus, però mai ens havíem sentat a fer un exercici de dir, vale, què és el que volem mostrar a la gent, què volem... Sí, una mica més pensat que un document més curt, sinó què és el que sabem, què és el que volem compartir de l'experiència que portem, doncs acompanyant comunitats i acompanyant grups humans de tot tipus. A més de la presentació de Teixir Comunitats, s'ha fet un fòrum obert on s'ha tractat qüestions al voltant de l'àmbit de l'habitatge. Aquest fòrum obert està enmarcat dins d'un projecte singular que està impulsant Per Viure amb altres entitats de l'economia social i solidària i del món del cohabitatge, per pensar sobre la diversitat i el cohabitatge, no? És a dir, quines persones som les que arribem a aquest tipus de projectes, quines no, per què, com fem comunitat entre persones amb diferents, no sé, trajectòries de vida, privilegis... Llavors, una mica avui és trobar-nos per pensar sobre això. Llavors, hem convidat experiències diferents de com resoldre aquest tema de l'habitatge, la comunitat, la diversitat. En l'acte ha participat la Rànaga, bloc ocupat pel Sindicat del Poble de Vilamajor, la cooperativa Matís Calderí, Sostre Cívic i Comunitat de Convivència Can Parera. El refugi de la calor per pobles sense platja moltes vegades són les piscines municipals. Cada vegada, però, són més freqüents les fonts lúdiques a parcs i places que afavoreixen la dinàmica de joc dels infants. A Cardedeu fa 2 anys van estrenar una al parc del barri de Bellavista. Aquest cap de setmana s'obria a Cardedeu la font lúdica del parc de Bellavista davant la previsió de calor intensa i estarà operativa fins als vols de la diada. Aquest any el que hem fet ha sigut tenir-la preparada i a punt a partir de l'1 de juny, perquè davant
els anteriors episodis de calor que van haver el mes de juny, en lloc d'obrir-la per Sant Joan, que era la data prevista d'obertura, l'hem tingut preparada per si començava una onada de calor abans d'hora. La Font Lúdica té un sistema de recirculació de l'aigua i és un refugi climàtic segons el protocol d'onada de calor. En compliment del decret de sequera 1/2023, la Font Lúdica ha reduït al 25% l'horari habitual de funcionament. Com a novetat d'enguany, l'Ajuntament de Cardedeu ha arribat a un acord amb la piscina de Sant Josep a Llinars del Vallès i s'ofereix un 50% de descompte sobre l'entrada puntual de totes les persones residents a Cardedeu. S'ha fet bàsicament perquè la gent tingués més opcions d'utilitzar piscines d'estiu. Aquí també la piscina d'estiu ha obert abans de temps per començar a tenir doncs, aquests refugis climàtics, no? Aquesta manera de poder-se refrescar. Tant, a més també en episodis de molta calor s'obre doncs, per gent gran, persones embarassades, etc. Llavors el que es fa és donar una mica més d'opcions perquè la gent pugui refrescar-se en aquests episodis o en qualsevol moment. A la piscina de Sant Josep s'hi pot accedir com a la Font Lúdica des del 17 de juny. La font està pensada per refrescar-se i jugar i, per tant, l'ús ha de ser responsable per part dels infants i també de les persones acompanyants, respectant sempre la normativa d'ús indicada a la placa de senyalització de la font. Per finalitzar el curs i donar pas a l'estiu, l'agrupació coral cardedeuenca i el cor L'Arc s'han ajuntat acompanyats de l'Orquestra Simfònica Jove en un concert a la Tèxtil Rase, Fàbrica de Cultura. Un any més, l'agrupació coral cardedeuenca ha posat fi al curs amb un concert amb cor i orquestra que ha estat protagonitzat vocalment per l'agrupació coral cardedeuenca i el cor Miss L'Arc i musicalment per Art Simfònica Jove. Avui és un concert on nosaltres col·laborem amb la coral de Cardedeu, amb l'agrupació coral cardedeuenca i amb el cor de l'Arc de Can Puncic de Barcelona, i juntament també amb la soprano Mireia Tarragó. És un concert doncs, sinfònico-coral on fem dues obres del gran repertori sinfònic amb cor. El concert ha comptat amb les obres de Puigsoliu, de Joaquim Serra, dirigit per Josep Maria Sauret, Stabat Mater, de Josep Reinberg, dirigit per Emilio de la Inde, i Salm 42, de Félix Mendelssohn, a la direcció de Josep Maria Sauret. A més, ha servit per rendir homenatge a la figura de Gonçal Soler, que havia format part de l'agrupació coral cardedeuenca. Va morir fa un parell d'anys o cosa així, i es va quedar com un regust de no fer-li un homenatge a ell, diguéssim, no? I llavors doncs, resulta que l'orquestra portava una sardana orquestrada i vam pensar que aquest seria el moment adequat i millor per poder rendir aquest homenatge que teníem així mica pendent pel Saló. Aquest concert de final de curs ha estat l'ocasió especial per rendir homenatge a Gonçal Soler. Els Diables organitzen la popular baixada del Berro amb la marxa de Pa i Trago. En aquesta ocasió, en Berro ha baixat amb la companyia d'en Broia provinent de Cabrils. La marxa popular organitzada pels Diables de la baixada del Berro ha arribat a la cinquena edició amb dos recorreguts diferents adaptats a totes les preferències. El primer recorregut s'ha iniciat a 7:45 del matí des de Collformic i el segon des de l'ermita de Sant Hilari a 1:45 del migdia. Els dos recorreguts han acabat amb un dinar popular a la plaça de Sant Cornel. Bueno, i la nit vam pujar cap a Collformic amb el Berro, vam pujar fins al Matagalls, vam fer cim, vam dormir a la font i llavors avui hem tornat a baixar fins a Collformic. Allà ens hem trobat amb la Brolla o el Brolla de Cabrils i amb molta gent, llavors hem baixat fins a Cardedeu des de Collformic caminant. I la idea és una miqueta doncs, fer la prèvia a la llegenda del Berro i donar una mica de context a la llegenda. En honor als 30 anys dels Diables de Cardedeu, han decidit fer la baixada del Berro acompanyat del Brolla, una bèstia de foc provinent de Cabrils. El Brolla va néixer, diguéssim, ens el vam trobar dintre el Brolla, que és un, per qui no ho sàpiga, és una espècie d'arbust, i se'l va trobar a l'ADF, ens el va portar, i nosaltres va ser com que el vam apadrinar. Ve també de família d'Argentona, i crec que la parella és la porca del Clot. Així que té una història guapa. És més maco sentir-ho com a pregó, però així resumidament. Tant en Broia com en Berro han estat creats pels mateixos artesans de Granollers. Aquesta pareja de fotògrafos.
Al Teatre Esbarjo de Cardedeu divendres es va presentar el curtmetratge Torna amb la vida d'Alba Morera, que va comptar amb la participació de diversos actors i actrius del municipi. El curtmetratge ha servit com un petit tast del que serà la pel·lícula. Torna'm a la vida és un curtmetratge de l'Alba Morera, que ha comptat amb la interpretació d'11 actors cardedeuencs. S'ha fet l'estrena en primícia a l'Esbarjo, on s'ha mostrat la història d'una ballarina, la Sofia Giné, que és una coreògrafa de 57 anys al timó d'una companyia de dansa i teatre, coneguda pels seus espectacles viscerals i visualment impactants. És una història de sobre el que costa retrobar-se un mateix, sobretot una dona que té 57 anys, que és coreògrafa, ballarina, intèrpret, i a una edat on el cos t'ha canviat i ha estat la teva eina d'expressió i continua sent la teva eina d'expressió, doncs com en retroba, doncs aquest procés d'acceptar-se amb un mateix i fer les paus amb tu mateix per poder continuar donant doncs, la força creadora que tu ets, no? Tota aquesta força creativa. Aquest curtmetratge està només un petit tast i ha servit com una carta de presentació del que serà el llargmetratge de Torna'm a la vida. La idea de la trama va sorgir de la forma més peculiar possible. Va sortir arran d'un somni. Em vaig aixecar un matí i bum, tenia ja una mica doncs, tota la trama i el personatge molt clar, que és el que ella passava emocionalment, no? Una mica el seu viatge. És el primer que em va venir. Un somni, i aquell matí, encara estava mig dormida, vaig fer uns gargots amb una llibreta que sempre tinc al costat de, bueno, de llit, perquè a vegades en els somnis surten coses molt interessants. I no sabia ben bé què era, quina era la història, no sabia. Però aquestes són les coses que has de confiar i llavors entres, no? Quan trobes un punt d'entrada vas començant a explorar i investigar a veure què és, quina és la història. I quan arribes a aquest nucli tan narratiu com emocional, doncs pum, no? Llavors de partir d'aquí ja creix tot. El llargmetratge suposaria la primera pel·lícula de ficció a Catalunya de l'Alba Morera i la previsió és poder rodar a finals de l'any que ve. Cada vegada hi ha més iniciatives i eines que faciliten l'accés de les persones amb diversitat funcional a la literatura. A Cardedeu, el 2018, neix de mot en mot un projecte de lectures en veu alta per acostar el món literari a tothom. Les lectures d'aquest club, però, no són els llibres més venuts del mercat, sinó que s'han especialitzat en el conte per adults. Des d'AISOM, l'associació que organitza les lectures en veu alta de mot en mot, escollen contes per adults escrits per dones i en català. És un club de lectura que té en compte que els processos d'aprenentatge necessiten temps i que cadascú necessita el seu ritme. Teníem molt clar era quin tipus de contes volíem llegir, no? Que fossin contes de qualitat. No hem volgut mai fer-ho més fàcil. No? Hem pensat que era interessant portar contes bons i si potser era una mica més complicat compartir aquestes dificultats i fer que fossin part de la nostra descoberta. No? De mot en mot va néixer l'any 2018 arrel d'una petició d'un usuari de Viver de Belllloc que va expressar que volia llegir un llibre però que no en sabia. L'Ingrid i la Núria llavors van començar aquest projecte adreçat a tothom, proposant èmfasi a aquelles persones que no saben llegir o que tenen un nivell molt baix de comprensió lectora. Hi ha realitats en les que una persona no aprendrà mai a llegir, no ha pogut aprendre a llegir per les seves capacitats, no? Per la seva situació personal. És un grup obert a tothom, però que també la gent que té aquestes dificultats també hi és present i nosaltres el que fem és apropar la literatura escrita a aquestes persones a nivell d'oralitat. No? Cada 15 dies, de mot en mot, es troba la Biblioteca Mar de Vilalba, un projecte que va perdurar durant la pandèmia de manera online i que va celebrar el seu 5è aniversari amb un recital de contes obert a l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana. Doncs fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Abans, però, un repàs cultural dels actes d'aquesta setmana, no, Sara? Doncs sí, Núria, comencem el repàs cultural amb la presentació del llibre de Carles Guinart. A 6:45 de la tarda, dimecres, a la biblioteca, es presentarà el llibre de Carles Guinart, Els papirs de Barcino Thermopolium Barquelina, una crònica històrica de ficció situada al món romà del segle II, i que des de Tarraco i Barcino inicia un viatge apassionant per molts dels territoris d'aquell imperi.
Dijous a les 8 del vespre al Teatre Auditori a Cardedeu es farà la presentació de la temporada d'Arts Escèniques, on es podrà gaudir d'un codi de descompte del 50% per a algun espectacle. Amb un monòleg de Marc Buixades i música en viu amb Art Simfònica Jove al vestíbul del teatre, amb un duet format per Lluc López al piano i Jana Ginesta a l'oboè. Dijous a les 8 i diumenge a les 7 es projectarà a l'Esbarjo el drama en versió original francesa de Padre y Soldado d'Omar Sy. I divendres a 8:45 del vespre arriba la Flama del Canigó a Cardedeu. Es farà l'encesa del pebeter i lectura del manifest a càrrec d'esportistes cardedeuenques i l'encesa de la foguera. A 9:45, sopar popular i a 10:45, balls tradicionals a Madame Gâteau. Doncs, Núria, recordar sobretot que el 15 de juliol serà el concert d'Objectiu Paqui 3, llavors ja poden reservar les seves entrades al Teatre Auditori. Doncs si no les teniu, ja sabeu, a la web del Teatre Auditori. Això és tot, moltes gràcies, Sara. Nosaltres tornarem dilluns vinent amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Que passeu una molt bona setmana. Bona nit.